Hola, el projecte de Pacifiquem Sants Antic és un projecte impulsat per diverses associacions de famílies d'escoles del barri de Sants i d'associacions de veïns del barri de Sants. És un projecte que hem presentat a Decidim Barcelona per pacificar els entorns de Sants Antic. Sants Antic és una zona antiga del barri de Sants que està molt plena d'escoles, de llars d'infants i de residències d'avis. El que volem és que aquest entorn estigui més ple de verd, hi hagi més jardineres, més arbres, hi hagi lloc d'esbarjo i jardins pels infants i hi hagi molt menys circulació de cotxes. Volem que els cotxes passin només per anar a la casa dels veïns i que no circulin creuant tot el nostre barri i deixin més espai i més zones lliures pels vianants. Esperem que aquest projecte us agradi i que el podeu votar a Decidim Barcelona. Gràcies.